Explica la llegenda que durant la victòria sobre les tropes de Napoleó, durant la Guerra del Francès, els falsetans van aprofitar una nit de boira per vestir-se de blanc i passar inadvertits i alliberar-se del setge al que estaven sotmesos. Tot plegat sembla ser que va coincidir amb la festivitat de Sant Antoni i d'aquí l'origen de la festa de l'encamisada. Les primeres notícies de la celebració daten del 1868 i els falsetans han adaptat aquesta festa als tres toms que tothom coneix, malgrat que aquests són relativament moderns. Teòricament diuen que la llegenda hi va haver un setge a Falset. Aquest setge va ser guanyat pels falsetans perquè és dia de boira i es van posar camisa blanca per confondre's amb la boira i diferenciar-se dels amics. Van guanyar el setge i aleshores, doncs, per donar l'acció de gràcies, va resultar que era un 17 de gener i hi havia la processó de Sant Antoni i van anar a donar gràcies a la mateixa processó. D'aquesta manera, els falsetans s'estan preparant per celebrar aquest cap de setmana la festa de l'encamisada, una celebració que també es diferencia dels tres toms perquè cada família o colla participa portant i decorant un carro i fent-se la seva pròpia vestimenta. A més, també hi ha la participació de diables que són de la mateixa comissió de la festivitat i només surten per l'encamisada. De tres toms n'hi ha a molts municipis, d'encamisada de fet només n'hi ha una en tot Catalunya. Llavors la diferència, podríem dir, ve a ser el mateix, una rua també feta amb animals i carruatges, etc. El que passa que en aquest cas, si els tres toms els organitza una entitat o un ajuntament o així, aquí és, diguéssim, nosaltres el que diem és quedem en un lloc i llavors cadascú, cada carro, cada família, cada colla d'amics són els que se n'encarreguen, doncs, de preparar-se el seu carro i organitzar-se, diguéssim, dintre de la festa. L'encamisada sortirà pels carrers de Falset el proper dissabte a les 7 de la tarda i també el diumenge durant el matí. Un dels moments destacats de la celebració és la benedicció dels panets típics de Sant Antoni i la ballada de la tradicional Jota de Falset.